Penseu que en 7 mesos, des del febrer fins ara, hem après més que mai amb qualsevol altra malaltia. El nostre sistema de salut no pot estar en aquest nivell d'atenció. La situació que estem vivint ara s'acosta al col·lapse en els centres d'atenció primària. Si no fem ara l'esforç per aturar la situació, l'escenari del mes de març podria tornar a estar entre nosaltres. Nosaltres vam fer al nostre país una desescalada potser massa ràpida. 4 setmanes de novembre molt complicades i un període de 5-6 mesos, fins al maig, on haurem de conviure amb el virus, període que necessitem per desenvolupar una vacuna o un tractament. Una vacuna, la primera, ens demostrarà que la persona que la rep fabrica una protecció i aprendrem al llarg del temps i els nous rebrots si la protegeix prou bé o no dels següents infeccions. De totes maneres, com diu l'OMS mateix, això trigarà anys. 8:15 ja ens acompanya el cap del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital Germans Trias i Pujol i el director de l'Institut de Recerca IRSI Caixa, Bonaventura Clotet. Molt bon dia. Bon dia, bon dia. Quan vaig veure ahir aquesta notícia de la farmacèutica Pfizer que anunciava que la vacuna que està desenvolupant és eficaç en un 90%, em vaig alegrar de tenir-lo aquest matí amb nosaltres, doctor, perquè dic que el doctor Clotet ens posarà les coses al seu lloc. Les borses es van disparar amb una eufòria desbocada. Vostè també està tan eufòric? El que passa és que jo quan sabia que avui venia i va sortir la notícia vaig pensar, mare de Déu, tot anirà sobre la vacuna i donaràs un punt de calma i no sé si agradarà. Aviam, o sigui, s'ha de conèixer els detalls i a més s'ha de... Jo crec que he viscut, per sort, dos pandèmies, la de la sida i aquesta, en la meva vida professional, i la pressió mediàtica que hi ha en aquesta pandèmia del Covid-19 no era imaginable, no l'havíem viscut mai, tant mediàtica com política com d'interessos. O sigui, et surt primer el Putin, que diu que té la vacuna i ja no se'n sent parlar més, però la qüestió era moure-ho perquè per interessos, suposo, a nivell rus, els que fossin. En aquests moments, jo no dic que no estigui bé haver tret això, però és obvi que darrere hi havia un interès també molt important de borsa i de remoure-ho tot, que es pensa, per qui sigui, ja no tan sols per la farmacèutica en conjunt, que va bé i es llibera la notícia. Està molt bé... Perdó, doctor, m'està dient que hi ha darrere un màrqueting. No, hi ha un òbviament, però el que hi ha és que aquesta vacuna es fa un criteri de futilitat o no, de si funciona o no, i s'agafen 96 persones que l'han rebut, uns han rebut placebo, els altres la vacuna, i es veu que després de 2 dosis de vacuna, la protecció s'agafa als 28 dies d'haver començat la injecció, la primera, no? I això està molt bé, i està molt bé perquè en aquest grup veuen que el 96% està protegit. Vol dir que desenvolupa anticossos i entenc que probablement és que no s'han infectat i els altres sí. Però és igual, és que és un grup petit, hem de saber primer quant temps durarà aquesta resposta de protecció, perquè no dura a tothom per igual. Pot ser, i estem veient en la gent que s'ha infectat, i això ho fa l'equip del Julià Blanco de l'IRSI Caixa, doncs mira la durada de la protecció en funció si has estat ingressat o l'has tingut asimptomàtic i és diferent, però es manté prou bé durant 6 mesos i no tenim més temps de seguiment perquè no hi ha més vida, o sigui, hem de passar més temps, però podria ser que durés, com amb altres coronavirus, com el SARS i el MERS, 2 anys, la protecció, no? I això estaria bé. Però hi ha un grup que no es protegeix, que no fa resposta, o que la fa molt mínima, i és un 20% dels que passen asimptomàtic a la malaltia. Aquest grup podria ser que reinfectés o no. Aleshores, la vacuna podria ser que ens donés protecció a tothom, que tothom fabriqués anticossos, i que duressin 2 i 3 anys. Seria perfecte, ideal. Caldrà veure també si la gent gran, els avis, que són els que tenen la malaltia més greu, desenvolupen també una bona resposta protectora
com la gent jove, perquè en el fons la gent jove és a la que menys falta fa, perquè gairebé el 95% de la gent jove la passa sense enterar-se'n. I és per això que moltes vegades ni es fan les proves i quan se les fan el títol d'anticossos que hi ha és molt baix. Aleshores no sabem si aquesta gent jove es reinfectarà o no. Però hi ha casos de reinfecció, es miren amb molt detall, s'està afilant molt prim per poder acceptar denominar reinfecció o no algú que va tenir una infecció al març i en té una altra ara. Sembla que hi ha casos que són clarament demostrats, perquè nosaltres en tenim 10 i estan clarament demostrats, però indubtablement potser serà una fracció petita de la gent que s'ha infectat que reinfecta. Però això ho hem de veure en la vacuna també, de veure si el vacunat, perquè li caigui la protecció, li disminueixi la protecció, s'infecta, tot i la vacuna. I aleshores, un cop s'infecta amb aquella vacuna, si realment fa una resposta correcta i es protegeix, o no li ha servit de res, o com evoluciona la malaltia en aquells que es van vacunar i que va perdre valor o eficàcia la vacuna. Aleshores... Clar, que ens falten moltes respostes. Exacte. Jo crec que no podem buscar un titular avui fàcil i ràpid. De dir, hem d'estar contents. Per la notícia d'ahir hem d'estar contents. És obvi que hem d'estar contents, però que el que no s'ha de fer és magnificar les notícies per tota la pressió econòmica que pot haver-hi darrere de les farmacèutiques, etc., que el que fan és distorsionar la realitat de la ciutadania. O sigui, jo crec que les persones poden arribar a pensar, si la vacuna està aquí, a més, els titulars diuen, ja està aquí, al desembre la tindrem, al març la provem, tothom, el que es pensa és que això ja ho tenim. Diu, aviam, és qüestió d'aguantar fins al març i a partir d'aquí vacuna i adeu. I no és així. I no és així. O sigui, queda molt, s'ha de completar tot l'estudi, cal veure que l'administrar aquesta vacuna funcioni i tant de bo que sigui així. Però ara per ara el titular millor és dir, fem tests ràpids, que són els que detecten antigen i que permeten confinaments i aïllaments immediats i són molt útils, mantinguem distàncies i fem servir mascareta i rentem-nos les mans, i això és el més important. I assumim que amb aquestes bones notícies potser acabarem aquest malson abans. Abans quan, doctor? És a dir, vostè m'ha dit, no serà tan ràpid com al març. És veritat això que diu? Que ahir hi havia gent que es pensava que ja al gener o al febrer ja ens posaven la vacuna. No és així, m'ho està deixant clar. Quan serà? Quan preveu vostè que puguem vacunar-nos? És que si tot evoluciona bé i la vacuna protegeix contra el virus actual circulant i possibles mutants com els dels bisons de Dinamarca que tenen unes mutacions que sembla que no afecten la patogenicitat del virus i, per tant, probablement la vacuna protegirà igual. Si no surt cap en surt, i s'acaba l'estudi, no sé, perquè hi ha milers de persones a l'estudi i s'han analitzat un petit grup. Quan s'analitzin tots de cop i es confirmi, que és probable, aleshores caldrà tenir idea de quant temps durarà. Però com que no ho sabrem perquè ho haurem d'extrapolar, probablement s'administraran al mes de març i veurem com protegeix i com evoluciona. Jo crec que tot el 21 el tenim encara una mica amb pinces, però jo crec que el 22 estarà solucionat en gran majoria per diferents mecanismes, que un mecanisme és fer tests ràpids i l'altre és tenir tractament. O sigui, el dia que la infecció la puguem tractar d'immediat i la curem i evitem que el virus evolucioni cap a la inflamació i destrucció del pulmó, aleshores s'haurà acabat el problema perquè ja no morirà ningú. S'ha baixat molt la mortalitat, s'ha baixat d'un 14 a un 4%, però encara es pot baixar més i... Li vull preguntar, no, això del tractament m'interessa, és a dir, abans de la vacuna probablement arribarà el tractament? Sí, hi ha molts tractaments que els estem assajant i que s'han demostrat eficàcia, com són els anticossos monoclonals, que són una espècie de proteïnes, unes fletxes que bloquegen el virus i el destrueixen. I al destruir-lo eviten que continuï afectant a les cèl·lules, inflamant el pulmó, lliberant substàncies inflamatòries i creant tot l'escenari aquest d'insuficiència respiratòria i mort i necessitat d'anar a la UCI, etc. Aleshores,
El tractament ha de ser molt precoç i ja hi ha dades amb anticossos monoclonals que veuen que hi ha una caiguda de la quantitat de virus significativa. Aleshores, tot això cal també acabar-ho de demostrar, però conjuntament hi haurà fàrmacs que s'estem assajant ja en estudis clínics, a part del Remdesivir, altres que podran potser demostrar també aquesta caiguda del virus, sobretot en combinacions d'entre ells i combinacions també d'anticossos monoclonals, anticossos monoclonals. I aleshores, l'altre factor important també és que estem començant estudis ara amb l'Oriol Mitjà i amb Grífols del plasma de pacients convalescents que també pot ser útil administrat en etapes molt inicials, perquè en canvi quan es va administrar en etapes molt evolucionades no tenia molta utilitat perquè el procés anava per si sol evolucionant independentment de que acabessis amb el virus, era la inflamació. I crec que aquests tractaments inicials que aturaran la progressió estaran disponibles abans que tinguem una vacuna disponible per tothom. Però, doctor, m'ha parlat de l'any 2021. Sí, l'any vinent, l'any vinent està al costat. Sí, però és molt llarg, eh? Sí. Són 12 mesos. Sí. Ens hem d'imaginar el 2021 tal com ara estem encarant la malaltia? És a dir, ens hem d'imaginar el 2021 amb restriccions, amb mascaretes, amb distàncies, amb tot això? Jo crec que, de nou, amb la disponibilitat de tests diagnòstics ràpids, que es té el resultat en 10 minuts, que són senzills. Nosaltres estem fent recerca també per desenvolupar tests ràpids de saliva. Els tests ràpids són els que es diuen tests d'antígens? Tests d'antígens, sí. Que en 10 minuts... Aquests són els que estan aliviant la feina dels laboratoris, que estan analitzant les PCRs, que actualment llegeixo que se'n fan com 35.000 al dia. Que és una barbaritat, no? Sí, les PCRs, la comparació entre test ràpid d'antigen i PCR, és que la PCR és una tècnica molt sensible que detecta quantitats molt baixes de virus i, per tant, les detecta durant molt de temps, que poden ser entre 6 i 8 setmanes, des de l'inici al final, fins i tot en persones que han passat asimptomàtica la malaltia, segueixes detectant virus, però la quantitat no és infectiva i, per tant, no té valor. En canvi, el test ràpid que detecta l'antigen detecta càrregues virals, quantitats de virus importants, elevades. I aleshores ho detectes amb una finestra relativament curta de dies, que és des d'1 o 2 dies abans de que apareixin símptomes a 10 dies després. Però va reduint-se molt. Bàsicament és de -2 a +5 dies. I aleshores estàs podent detectar la persona altament infectiva. Què és el que t'interessa? Diagnosticar i vagis a casa o vingui a l'hospital segons com, però no estigui treballant i no estigui fent feina. Però llavors, doctor, el test ràpid és el que ens permetria tornar a una relativa vida normal? Segur, perquè tu podries fer tests ràpids de moltes maneres en diferents activitats socials. Nosaltres estem pendents de poder fer la prova de concepte amb metodologia científica amb un concert treballant en Primavera Sound i nosaltres en què es farem aquest test ràpid abans d'entrar en el concert i aleshores farem un seguiment posterior d'aquestes persones per poder demostrar el que d'alguna manera ja s'ha demostrat a Alemanya sense tests ràpids. Era el mes d'agost que hi havia menor incidència, però era que hi ha un risc molt baix o no es detecten infeccions quan es prenen mesures, que és fer un test ràpid, que tothom porti mascareta, però que es pugui normalitzar un espai lliure, un concert o fins i tot un teatre o un cinema. Sí, però perdoni, qui paga aquest test ràpid? El test ràpid és relativament econòmic. O sigui, ens el paguem cada un de nosaltres. Podem anar a la farmàcia i comprar-lo? No, encara no. Aquest test ràpid té un cost de 5-6 euros, IVAs, no sé, 10 euros, i aleshores no sé qui l'ha de pagar, però vull dir, la qüestió és que no és molt car. No, però m'entens, si seria bo que realment hi haguessin tests ràpids per tota la població. Sí, el que passa és que el test ràpid, ara per ara, que tenim disponible, necessita que es posi un pal al nas, es giri, se sàpiga posar bé, i això sí que és cert que es pot ensenyar com fer-ho, però és millor que ho faci personal sanitari o d'infermeria o metges o el que sigui, però que tingui formació. Ara bé, quan surti el test de saliva, que sigui xupar
una cosa i que et doni ja la possibilitat de que estàs infectat o no, vull dir, això ajudarà molt, però dona igual, ara per ara, encara que ho hagi de fer personal capacitat, si reduïm el número de persones que van a un camp de futbol, però els hi fem la prova abans d'entrar i en lloc de 100.000 n'hi van 40.000, i si en un teatre també es fa el mateix o en un restaurant, on sigui, tu pots estar donant molta seguretat de que qui estan allà no és infectiu en aquells moments. I com que dura poc l'event, vull dir, cobreix molt bé. Però clar, tot això, com dic, s'ha de demostrar, s'ha de fer l'estudi que espero que puguem fer dintre de pocs dies, setmanes, i que, per tant, doni més normalització a la vida de les persones. Jo li preguntava això del 2021, de com se l'imaginava, perquè ara que estem patint tantes restriccions, que no podem anar a bars, no podem anar a fer un cafè, una cafeteria, no podem anar a restaurants, no podem anar al teatre. Vostè és pare d'actors, segur que a casa ho estan patint. Jo sóc un clar defensor que s'ha de normalitzar l'activitat, diguem, cultural a base de teatres i cinemes, i que això es pot fer si s'empren correctament aquests tests ràpids i es fan servir mascaretes, i tot això pot ajudar, com dic, a que tinguem de nou la cultura al nostre abast. Però de moment veu que encara seguirà uns dies... Vostè avala les restriccions de la Generalitat, que ho està prorrogant encara 15 dies més? Sí, jo crec que és bo això, és bo prorrogar-ho 15 dies més perquè s'està contenint, jo crec que prou bé, tota aquesta segona onada que era molt, o sigui, que ha estat molt important i que, per tant, no hem de tenir en compte que si no ho fem bé sí que es pot col·lapsar el sistema sanitari i de retruc totes les altres malalties ja no es poden atendre adequadament i és un desastre, però que ara hem de fer aquest esforç addicional, però jo crec que, tot i que hi ha una possible onada en el mes de gener... Una tercera onada, no? Sí. Vostè també creu que ens pot arribar una tercera onada? Bueno, això ho diuen els epidemiòlegs. Jo, com que em dedico, soc infectòleg, no vull fer intrusisme, però ells ho diuen i me'ls crec. I aleshores, doncs, si hi és, però disposem de més possibilitats de tastar d'immediat i tenir resultats d'immediat, podrem confinar millor, aïllar millor i evitar que de nou s'escampi d'una manera important, no? I el que és bo és pensar que aquesta immunitat que es va adquirint en les persones es manté, veiem, i tot que hi ha un percentatge que no desenvolupa és un percentatge baix. Per tant, en algun moment estarem arribant a immunitat de grup social que permetrà també que no hi hagi aquesta explosió de la infecció. Doctor, vostè recomanaria a una família que vulgui celebrar el Nadal junts que es fessin abans del sopar de Nadal un test ràpid, d'aquests que em diu vostè? 20 persones que vulguin celebrar junts, una família, el Nadal, fan un test ràpid i fan sopar de Nadal? Jo crec que si el test ràpid estés disponible, i, òbviament, de nou, no se'l pot fer un sol perquè el pot fer malament i no interpretar-lo correctament, però si visquessin en un món on això es pogués fer el dia abans, donaria total seguretat que es poden reunir, no sé si 20, però millor 10 o 12 sí, no? És un problema que jo crec que si tenim en compte l'espai, la ventilació, distància, una sèrie de coses, pot haver-hi un dinar de Nadal, diguem, menys emotiu o menys abraçades, però pot haver un dinar de Nadal o un sopar que permeti trobar-se tota la família. Però val la pena fer-ho amb mesures de seguretat, perquè si no, en els dinars de Nadal i sopars hi ha els avis, i si no els protegim, doncs es contagiaran i és una malaltia que pot progressar molt ràpidament a la gent gran. O sigui que vostè ens recomanaria a dia d'avui que anéssim fent-nos a la idea de sopar de Nadal cadascú a casa seva, no? Sí, de moment sí, perquè és tant de bo que pogués estar disponible en centres, en farmàcies, en molts llocs, aquests tests ràpids, si es poguessin practicar, però no desconec la logística, com es podrà portar a terme aquesta disponibilitat de tests ràpids. De què depèn això de tenir els tests ràpids?
De què depèn que Bàsicament puguem tenir o no? depèn de que se'n comprin molts. Jo sé que a la Generalitat se n'han comprat molts, milions, i que es puguin distribuir suficientment i que es creï la xarxa on sí que es poden fer o no i el que representen, uns resultats, etc. Tot això necessita un establiment d'aquestes normatives i no sé si seran a temps les autoritats sanitàries a poder-ho fer. Però ara deixant de banda el tema aquest de Nadal, que el tenim aquí al costat, jo crec que és factible veure un món més normalitzat a través d'aquests tests ràpids, que amb tractament sabem que no passa res i ningú progressa, i que, a més, tenim una vacuna que també ens arriba i potser sí que ens anirà protegint a tots. Per tant, jo crec que al llarg del 2021 poden haver-hi molts motius d'esperança i de recuperació i de normalització. Ara bé, hi ha unes incerteses que sempre pot ser que la vacuna no sigui tan eficaç, que en calgui una altra. Si mirem les epidèmies i les malalties, ha costat molt en el món ha costat molt acabar amb la poliomielitis o amb altres malalties que una vacuna ha sigut eficaç, però han sigut molts anys de feina i aquestes que se'n fabriquen per al Covid-19 tants milions, doncs és perfecte i si es poden administrar a tot el món, doncs serà ideal, però vull dir, tots hi estem treballant. Nosaltres també, amb un consorci que tenim amb el Centre de Supercomputació, el Centre de Cresa i Grífols, que li dona recolzament, estem desenvolupant un model de vacuna que està en el model de morir, en el model de ratolí molt avançada i dona molt bons resultats, però d'aquí a escalar-ho a la fase humana, doncs trigarem temps. La fase humana és la fase 3, eh? No, la fase humana és la fase 1, però la fase 1... Però on han arribat aquesta vacuna de Pfizer que anunciàvem ahir és la fase 3. Sí. Hi ha 155, que és un número de mal recordar, de vacunes en el món, de les quals una és nostra, d'aquest consorci, però que estiguin en fase 3, penso que n'hi ha 10. Aleshores, 10-11. Aleshores, fase 3 vol dir que ha passat una fase 1, que és mirar si hi ha seguretat i no... Fase 2, que miren amb un grup petit que també ho tolerin bé i fabriquen anticossos. I fase 3 és ja una població de mils de persones, que és el que estan fent ara Pfizer. Doctor, vostè té clar que els bars i restaurants s'havien de tancar? Li dic perquè avui he llegit alguns articles a la premsa comparant la situació amb Madrid, dient Madrid ha aconseguit reduir lentament el ritme de creixement, la incidència acumulada, ho han aconseguit sense tancar ni un sol bar. La pregunta és molt clara. Si vostè té clar que s'havien de tancar bars i restaurants a Catalunya. Jo tinc clar que s'havia de fer perquè és un ambient en el que hi ha poca circulació de l'aire, poc distanciament i molta possibilitat de que algú o el que et serveix o amb el que vas a sopar i no ho sabies estigui infectat i estàs molta estona compartint. Si el bar o restaurant era obert i era molt ventilat, canvia radicalment la situació. El tema que a Madrid s'hagi mantingut i a més ho hagin controlat millor, no entro a analitzar-ho per no entrar en conflictes amb interpretacions que després em posen contra les cordes. Aleshores, jo crec que els bars i restaurants eren un focus, si bé no ho eren tots, ho eren alguns, i que si potser es podria haver individualitzat segons l'estructura del local, etc., potser sí, però no ho sé. I el que també tinc clar és que quan acabi aquests 15 dies addicionals seria bo reobrir perquè jo crec que hi ha una crisi econòmica important a la restauració i cal també ajudar a la restauració, que és un motor de l'economia de Catalunya. Vostè recomanaria obrir d'aquí 15 dies, quan acabin aquests 15 dies, obrir bars i restaurants. I teatres? També, clar. Com no puc dir teatres i cinemes. Sí, teatres, cinemes, bars, restaurants. Sí, s'ha d'obrir tot el que és cultura, espais per visitar, museus, s'ha d'obrir els cinemes, potser reduint l'aforament, i s'han d'obrir els teatres. Tot això es pot fer si es porta mascareta tota l'estona i ben posada la mascareta i l'aforament és la meitat del que havia de ser. Jo crec que no té sentit que no s'obrin
aquests espais. Per un altre costat, si a més ens podem fer tests ràpids i això es generalitza aquesta pràctica perquè es fan a farmàcies o es fan a centres d'atenció primària o el que sigui, doncs serà perfecte, però necessitem retornar a certa normalitat i que la gent del món de la cultura vegi que poden reiniciar aquest procés de reactivació de la seva activitat. Abans li comentava que els seus fills són actors, estan molt amoïnats. Què li diu l'Aina? Bueno, estan amoïnats, clar, perquè en el fons tota la producció de teatre es pot veure afectada i hi ha poca feina perquè és un món difícil el món dels actors i actrius i, com dic, cal que no restringim la poca feina que hi ha encara més perquè aleshores es queden més en l'atur. I seria ideal pensar que a l'estat espanyol o a Catalunya tenim com passa a França, que el món de la cultura i els actors tenen una espècie de cobertura continuada que quan no treballen reben uns honoraris que són correctes per sobreviure, cosa que aquí no passa. O sigui, penso que hauríem de tenir molt clar aquesta necessitat de protegir a la nostra gent de l'art i la cultura que no es té, no? I malauradament fa que molts d'ells passin penúries, com també s'ha de protegir adequadament el que dona i genera molts recursos en el país, com pot ser els restaurants i la restauració que va ser encapçalada per el Ferran Adrià com a crac mundial, però que ha permès crear molt en el nostre petit país i atraure molt turisme que venia exclusivament o en gran part en aquesta finalitat, es troba ara tot molt col·lapsat. Hem d'intentar fer els possibles perquè això es pugui normalitzar. I potser ja que, igual que confinem persones, podem també obrir o no restaurants que puguin tenir unes condicions molt més favorables de seguretat. Tal com m'està parlant, i ja que pronuncia la paraula confinament, tal com m'està parlant del confinament domiciliari, vostè ja el veu molt lluny, no? Sí, jo crec que en aquests moments, de nou, el que es pot fer és confinament perimetral d'àrees, de bosses, d'unes zones que allà esclata i es diagnostica molt ràpidament per tot el tema dels tests ràpids, etc. I per tant es confinen allà, però no es confina a tota la població. Doctor, ja acabem, em queden 3 minuts. Vostè ha impulsat sempre campanyes de mecenatge, tant per l'UVIH, el SIDA, com el Jo em corono, jo em corono de la Covid-19. Durant la primera onada vaig tenir la impressió que hi havia més activitats, més iniciatives per recaptar fons. No, jo crec que... Ara encara hi són? Sí, o sigui, Jo em corono es manté, continua i continuarà a temps fins que no aconseguim totes les fites que volem, que és desenvolupar la vacuna, tenir anticossos monoclonals que siguin molt eficaços, fàrmacs, etc. Però va estar una gran iniciativa de la Natàlia Sánchez i el Marc Clotet, tots dos, que són parella, i que ho van crear en una nit i ha sigut una eina molt útil perquè petits ajuts hagin permès que avancessin molt. O sigui, no estaríem amb un model de vacuna en el ratolí, però molt avançat en el seu disseny, si no haguéssim tingut en part el Jo em corono i, òbviament, també en part en el consorci en què Grifols ha donat molt suport en el desenvolupament. Però tot suma a poder anar més de pressa. Si estem desenvolupant anticossos monoclonals, doncs això ho estem fent gràcies també a Jo em corono. O sigui, jo sempre dic que petites donacions ajuden moltíssim a la recerca i que és molt senzill, es pot entrar i ens ajudaran molt. I a més, fins i tot hi ha cistelles de Nadal, no sé què han creat perquè jo ja estic al marge i es van crear moltes iniciatives per a aquell que vulgui ajudar-nos a la recerca. Bonaventura Clotet, li agraeixo molt que ens hagi acompanyat avui. No, ha estat un plaer. Ha vist que hem parlat de molts més temes que no només la vacuna de Pfizer. Sí, ho he vist, sí. Però la vacuna, com comprendrà, és el gran tema. És el gran tema. El gran tema d'avui. Ho ha de ser-ho i jo... Els diaris tots titulen avui optimisme. Sí, però jo posaria optimisme, però anem amb compte i seguim prenent mesures i veiem com evoluciona
i tinguem diverses possibilitats de no deprimir-nos. O sigui, perquè si la vacuna no va bé, però tenim clar que amb tractaments frenarem el virus d'entrada i aquests tractaments ja s'estan provant i tastant, i amb tests ràpids confinarem molt més fàcilment i no es tindrà que generalitzar, etc., doncs tindrem com diverses estratègies que diran, bé, si no va bé una, anirà bé una altra. Però clar, si tot és la vacuna i ja s'ha acabat i anem a vacunar quan sortim d'aquí avui, doncs això ens conduirà a una situació de depressió que no ens ajudarà, no? Però el 2021 ens posarem la vacuna? Sí, el 2021 ens posarem la vacuna perquè ara ja començaran assajos de vacuna. Nosaltres ens la posarem aquí, a Catalunya. A Catalunya es començaran assajos de vacuna contra la Covid-19 d'aquí un mes o dos, però són assajos. No, jo dic si ens la posarem massivament, la població. Sí, però per posar-nos a la vacuna tota la població necessitem que ens arribi i que es confirmi l'eficàcia. I vull pensar que serà al llarg del 2021 i prefereixo pensar que serà la primera meitat que la segona. Però és que les vacunes, és que la medicina, quan està molt pressionada la recerca pels interessos econòmics, adelanta titulars que després és impossible de defensar perquè necessites el temps que confirmi allò que has trobat inicialment. Poden passar coses molt insospitades que no mencionaré per no entrar en depressió. O sigui, anem a pensar que anirà bé, però que necessitem el seu temps per demostrar-ho. Molt bé. Doctor, gràcies. Ara el sortís creuarà amb la Milagros Pérez Oliva. Molt bé. Perquè continuarem parlant de la vacuna, que ella n'és experta en aquests temes de Covid. Li agraeixo molt que ens hagi acompanyat. Molt bé, ha sigut un plaer. Fins una altra. Adéu. Gràcies.